Bon dia. El Partit Popular ha perdut la majoria absoluta a la major part d'institucions de les Illes amb el pitjor resultat de la seva història a l'era autonòmica. Tant al Parlament com als quatre consells insulars com als ajuntaments principals, les forces d'Esquerra tenen opcions de governar amb pactes. El Partit Popular ha estat la formació més votada a les eleccions autonòmiques, però perd 15 escons al Parlament. Queda amb 20 diputats, molt en fora dels 30 necessaris per formar majoria absoluta. El PSOE continua sent la segona força més votada, però perd 4 escons. Podem es converteix en la tercera formació amb 10 diputats. Més per Mallorca amb 6 diputats i Més per Menorca amb 3 aconsegueixen el millor resultat de la seva història. El PI amb 3 escons i Ciutadans amb 2 entren també per primera vegada al Parlament. El diputat per Formentera és per Sílvia Tur, de la coalició Gent per Formentera i PSIC. Al Consell de Mallorca, el Partit Popular perd 9 escons. Queda en 10, molt en fora dels 17 necessaris per la majoria absoluta. Si ho podrien aconseguir si pactassin PSIC-PSOE amb 7 consellers, Més amb 6 i Podem en 5. Sumarien 18 escons. El PI aconsegueix entrar també al Consell de Mallorca amb 3 escons i Ciutadans n'aconsegueix 2. I al Consell de Mallorca, de Menorca, el Partit Popular és la força més votada però perd la majoria absoluta. Queda en 5 escons. PSOE i Més per Menorca empaten en 3 consellers cadascun. I Podem entrar al Consell de Mallorca, de Menorca, en 2 escons. El PSOE perd un conseller respecte al 2011 i Més en guanya 2. De fet, la formació econacionalista podria formar govern amb els socialistes i Podem si arriben a un pacte. D'aquestes 3, la llista més votada ha estat la del PSOE. Per tant, la seva cap de llista, Susana Mora, es podria convertir en la presidenta del Consell de Menorca. I al Consell d'Eivissa, el Partit Popular és la formació política més votada, però perd la majoria absoluta. Passa de 8 a 6 escons. El PSOE aconsegueix 4 consellers i perd un escó respecte del 2011. Podem irromp el nou escenari polític amb 3 consellers. Els socialistes podrien formar govern amb un pacte amb Podem. La formació liderada al Consell d'Eivissa per Viviana de Sants tindria, per tant, la clau de la governabilitat perquè es conformi un govern progressista. Això sí, Podem ha insistit que aquesta decisió s'haurà de consultar amb les bases del partit. I el Consell de Formentera tornarà a tenir com a president Jaume Ferrer una vegada més. El cap de llista de Gent per Formentera encara la seva tercera legislatura per hora ho farà amb una majoria absoluta després d'obtenir 9 consellers en les eleccions. La segona força més votada a la Pitiusa Menor ha estat el Partit Popular amb 4 escons. Els socialistes han obtingut els mateixos resultats que en els anteriors comicis amb 2 consellers i la quarta formació de l'illa, Compromís, també ha obtingut 2 consellers en la seva estrena a la política. Les eleccions han deixat el Partit Popular pràcticament sense possibilitats de governar les institucions principals de les illes. El president del partit i candidat al govern, José Ramón Bauzá, viatja avui a Madrid per participar a l'executiva nacional. La nit es va fer llarga pels populars. El president José Ramón Bauzá va seguir la caiguda en aquests resultats des de la seu del Palau Real amb els seus col·laboradors més íntims. Poc abans de les 12 de la nit, Bauzá comparegué amb les candidades del Consell de Mallorca, Maria Salom, i a l'Ajuntament de Palma, Marga Duran. Bauzá reconegué que eren uns mals resultats i els qualificat de durs i difícils. Passada la mitjanit, el líder del Partit Popular saludà els militants que s'havien reunit a l'exterior de la seu popular. Es obvio que si hemos tenido este resultado es porque no lo hemos hecho bien. Por lo tanto, yo no voy a eximirme de ningún tipo de responsabilidad al frente del Partido Popular. Todo lo contrario, me siento muy orgulloso de ser el presidente del Partido Popular y asumiré todas las responsabilidades que mi cargo y mi responsabilidad conlleva. Els socialistes tancaren la nit electoral en satisfacció, tot i la pèrdua de vots per haver aconseguit un dels seus objectius, mantenir-se com a la segona força més votada. Avui la candidata al govern, Francina Armengol, participarà també a l'executiva federal i demà a l'executiva del PSIC. A nit, des de la seu palmesana del carrer Miracle, els socialistes seguiren amb intensitat els escrutinis que des del principi començaven a apuntar a un canvi cap a l'esquerra. Francina Armengol va estar acompanyada del candidat a la presidència del Consell, Francesc Miralles, i també del candidat a Palma, José Ila. El líder socialista comparegué passada la mitjanit, destacant un gir a l'esquerra com mai a les Balears. En la pèrdua de 4 diputats al Parlament, Armengol reconegué que hauria preferit millors resultats per a manifestar la seva voluntat de fer realitat el canvi que, va dir, volen els ciutadans. S'obre un nou temps polític per les Illes Balears. S'obre un temps de canvi. I el Partit Socialista tenim una gran responsabilitat i l'exercirem, com sempre hem fet, des del servei als ciutadans i ciutadanes.
Les mostres d'entusiasme i eufòria augmentaven a la seu de Podem a Palma a mesura que es coneixien els resultats. Uns resultats que atorguen aquesta formació que es presentava per primera vegada a uns comicis autonòmics, 10 diputats al Parlament, 5 consellers a Mallorca i 5 regidors a l'Ajuntament de Palma. El secretari general de Podem, Alberto Jarau, ha dit que els ciutadans han elegit un canvi en la manera de fer política i que el consens al qual s'arribi per governar no pot seguir els patrons dels pactes anteriors. Nosaltres aspiram a ser la principal força d'oposició al Partit Popular en aquestes illes. Hem quedat molt a prop i ara el que aspiram és a que entre totes les forces progressistes hi hagi la capacitat de consens, però també entenguent la nova exigència de la ciutadania per arribar a un consens que sigui diferent, completament diferent, al que van suposar els pactes anteriors. Amb crits de president, president, reberen la nit passada el líder de Més Bé al Barceló els centenars de militants i simpatitzants que ompliren Can Alcover a Palma. La coalició ha passat de 4 a 6 diputats a Mallorca i d'1 a 3 a Menorca. 9 diputats que seran clau en un possible govern d'esquerres que ha de suposar, segons la coalició, un canvi real de polítiques. Més ha doblat el número de vots a Palma, ha entrat a alguns municipis per primera vegada i ha aconseguit més valies que mai. Bé al Barceló parla de resultats històrics i de la gran responsabilitat que tenen per davant. A partir d'ara, molt de calcada de peus en terra, molt de seny, molta responsabilitat. Sabem que la gent ha depositat grans esperances en aquest canvi, perquè qui ha guanyat realment ha estat la gent que volia aquest canvi, i per tant ara hem de respondre a aquestes expectatives. Molts de somriures també entre els candidats del PIA Mallorca. De fet, és la segona formació política que aconsegueix més majories absolutes als municipis de la Part Forana, a Mariany, Porreres, Costitx i Banyalbufar. El partit liderat per Jaume Font queda fora de l'Ajuntament de Palma, però aconsegueix a prop d'un centenar de regidors als ajuntaments de les Illes Balears i entre el Parlament i el Consell de Mallorca en 3 escons. Estem emocionats, però estem responsabilitzats. Entenem que avui, i repeteix, hem posat els fonaments d'un futur que no altura ningú, ningú, ningú. Entrar a les institucions era el seu objectiu i ho han aconseguit. Ciutadans irromp al Parlament amb 2 diputats, al Consell de Mallorca amb 1 conseller i a l'Ajuntament de Palma amb 4 regidors i també el de Calvià amb 1. El cap de llista a la Cambra Autonòmica, Xavier Pericay, ha assegurat que faran feina per tots els ciutadans. Hi hem entrat per no sortir-ne, i no només per no sortir d'aquests ajuntaments, consells, governs, perdó, parlaments, sinó també per fer el que realment no hem tingut temps de fer, que és implantar-nos a tot Balears. I el Partit Popular perd també la majoria absoluta a l'Ajuntament de Palma. La llista liderada per Marga Duran aconsegueix 9 regidors, 8 manco dels que va obtenir Mateu Isern a les eleccions del 2011. El PSI PSOE en perd 3 i queda amb 6 regidors. Més obté 5 regidors, igual que Som Palma, la marca de Podem Acord, que es converteix en la quarta formació política. I aconsegueix també entrar a l'Ajuntament Ciutadans amb 4 regidors. Eufòria, la seu del PSM Més per Menorca, que guanya les eleccions a Ciutadella. La seva llista va passar de ser la tercera formació a la primera, amb opcions d'aconseguir la valia. A l'altra cara de la moneda s'hi troba la seu del Partit Popular de Maó. L'equip d'Àgueda Reinés no revalida la majoria absoluta i dona per perdut l'Ajuntament davant d'un més que probable pacte d'esquerres amb Ara Maó com a segona formació política. També el PSOE perd vots davant la irrupció de les noves agrupacions electorals a bona part dels municipis de Menorca i només conserva la majoria absoluta a l'Ajuntament de Mijorda. A l'Ajuntament d'Eivissa el Partit Popular ha perdut la majoria absoluta i el PSOE manté els 8 escons que tenia la legislatura passada. Guanyem, obté 4 escons i romp el consistori i obre la possibilitat de pacte amb els socialistes. A Sant Josep els socialistes aconsegueixen la victòria i recuperen la valia amb majoria simple, encara que es perfila com a nou batle, Josep Maria Ribes, no descarta arribar a acords puntuals en Guanyem. En el cas de Sant Antoni, el PP perd també la majoria absoluta i els socialistes perden un regidor. La clau de la governabilitat la tindrà la nova formació Reinicia Sant Antoni amb 4 escons i el PI en 3. Els populars repeteixen majoria absoluta a Santa Eulària i Sant Joan. Veniu per aquí, que encara no està acabat això. Ara, avui,